El Fons Català de Cooperació al Desenvolupament representa una xarxa d'ajuntaments i administracions municipalistes que compartim un ideal en comú. És el fet de treballar plegats per construir un ordre global més just. És per això que destinem una part dels nostres pressupostos a finançar projectes de cooperació i solidaritat amb els pobles dels països més desafavorits. Els nostres projectes fomenten la participació de les entitats i la població local, ja que considerem que és l'única manera de poder generar un impacte real i un intercanvi realment enriquidor de coneixements. A Catalunya hi ha una forta tradició municipalista de compromís en la construcció de la pau i la diàspora colombiana especialment s'ha encarregat de donar a conèixer la situació de conflicte a Colòmbia i ha propiciat una implicació d'entitats i administracions per contribuir a cercar-hi una sortida pacífica. El Fons Català, a més, forma part de la Taula de Colòmbia des dels seus inicis, el 2002, i sempre ha apostat per la defensa dels drets humans i la cultura de la pau per superar els conflictes armats. Actualment, a part de la Taula per Colòmbia, també tenim un projecte important de pau i solidaritat amb els sindicats colombians sobre treball digne. Considerem molt important poder promocionar i construir una pau estable i duradora a Colòmbia que respecti els drets humans de la seva població, aconseguint una sortida negociada i definitiva del conflicte polític, social, ambiental i armat. D'altra banda, també és important que aquelles entitats i persones, activistes, que treballen per la construcció de la pau a Colòmbia tinguin un altaveu de denúncia i incidència política. De fet, el treball conjunt entre entitats socials i administracions públiques, malgrat les dificultats, forja una aliança molt sòlida quan s'assoleixen posicionaments consensuats. I això des del Fons Català ho sabem bé. I en aquest sentit, haig de parlar d'un dels projectes més emblemàtics de la nostra entitat. És el de Ciutats Defensores dels Drets Humans, on hem acollit en nombroses ocasions persones activistes defensors dels drets humans a Colòmbia. A través del seu testimoniatge hem fet arribar a la ciutadania catalana el compromís de molts colombians i moltes colombianes amb el respecte i la tolerància com a camí imprescindible cap a la construcció de la pau, així com amb la justícia social i la protecció de l'entorn i dels pobles originaris. De la mateixa forma, les jornades anuals de la taula ens han ajudat a aprofundir en una sèrie de temàtiques que mostren no només com de complexa i polièdrica és la societat colombiana, sinó que també hem après com de rica i diversa és, un reflexe que ens acosta precisament a la societat catalana.